Molt bona nit. Es sent bé? Benvinguts a aquesta darrera entrega d'Una mirada documental. Avui ens toca The Celluloid Closet. Jo aquesta pel·lícula no l'hagués programat si no hagués tingut la disponibilitat dels dos convidats que tinc aquí. Quim Roqueta, president de Gais Positius, expresident de la coordinadora gai lesbiana, i el senyor Leopold Estapé, estudiós de l'homosexualitat. Jo, en primer lloc, la presentació la farà del film, pròpiament dit, la farà el senyor Leopold Estapé, però jo abans, per situar-nos una miqueta, miren, estem aquí avui assentats tan tranquil·lament, a punt de veure aquest documental. Això en altres llocs d'Europa fora impossible. A Rússia no haurien permès aquest acte. I d'haver-lo permès ens arriscaríem aquí que poguessin entrar una colla i donar-nos d'hòsties. Aquesta és la realitat. El Quim ha tingut un paper molt important en l'aprovació per part del Parlament de Catalunya el dia 2 d'octubre del 2014 de la llei contra l'homofòbia. A mi m'agradaria que ens expliqués una miqueta aquest procés que ens ajudarà a situar-nos en el moment present. Quim? Molt bona nit, moltes gràcies Francesc, gràcies a tots i a totes. Sí, com deia el Francesc, realment és un privilegi poder estar avui aquí i parlar d'una pel·lícula, parlar de temes, parlar de la diversitat sexual i parlar de coses que ens preocupen. Com deia bé el Francesc, no és així en altres llocs del món. Nosaltres, el moviment LGTBI d'aquí de Catalunya ha estat sempre un moviment molt potent i des de diferents organitzacions, en el meu cas des de la coordinadora LGTBI de Catalunya, que al principi era la coordinadora gai lesbiana, que va ser també un viver d'entitats de la que van sortir moltes associacions, com la que presideixo, que és Gais Positius, s'ha fet sempre una lluita infatigable per aconseguir i per lluitar pels nostres drets i les nostres llibertats. Són drets i llibertats que no només són per nosaltres, pel col·lectiu LGTBI, sinó que és una consecució per tota la societat. El que està clar és que quan parlem de drets humans i que en aquest sentit tots i totes hem d'estar orgullosos d'haver aconseguit totes les fites que hem anat aconseguint. Com bé deia el Francesc, fa molt poquet, encara fa un mes i escaig, vam tenir la sort de poder aprovar aquesta llei. No ha estat fàcil, ha estat un procés molt complicat i pensem que és una molt bona eina. És una eina perquè puguem seguir fent el que estem fent avui aquí i perquè no es vulnerin els drets, les nostres llibertats i que, evidentment, erradicar la LGTB-fòbia. Quan parlem de lesbofòbia, de bifòbia, de transfòbia, de totes les fòbies que ens poden afectar en un moment donat. Estem parlant també de fòbies, però estem parlant també d'agressions, de violència, d'odi i de discriminació. Per tant, és evident que parlem de drets humans. En aquest sentit, aquesta llei ha estat possible gràcies a un treball, com deia, infatigable, però sobretot de totes les entitats i de tot el moviment associatiu LGTBI de Catalunya. No ha estat fàcil perquè, com segurament molts de vosaltres sabeu, al principi, com en tots els moviments, sovint i als inicis hi ha moltes diferències, moltes decisions, però vam tenir clar que això s'havia d'acabar i des de fa uns anys hem treballat conjuntament i això ens ha permès arribar fins aquí. Aquesta llei és una llei molt important, és una llei que, evidentment, sense nosaltres no hagués estat possible i que, evidentment, té una sèrie d'articles i que ens protegeix, i no només això, sinó que també contempla des de l'inici que neix una persona fins al moment de la mort. Per tant, contempla tots els aspectes de la vida d'una persona. En aquest sentit, hi ha diferents articles que també, ja que parlem de cinema, parlem de cultura, en aquest sentit hi ha l'article, per exemple, l'article 14, que parla de cultura, lleure i esports, i també tenim l'article 15, que parla de mitjans de comunicació. Sovint, en aquests àmbits, a la resta també, però en aquests àmbits, que és una mica el que ens ocupa avui, sí que sovint hi pot haver atacs homòfobs. Per tant, aquesta llei el que farà és també protegir-nos i fer una societat molt més lliure.
Per la meva part res més i doncs seguirem parlant després en el debat. Gràcies. Molt bé, doncs Leopold, et toca. Bé, bona tarda a tots. Aquest és un film documental que data de 1995. És de la productora americana HBO, que és una cadena de pagament d'allà als Estats Units. Aquesta pel·lícula, recalco, torno a dir, és de 1995, en un moment en què el VIH, la SIDA, estava atacant molt durament a la població, especialment a la població homosexual, i feia que la situació d'estigma en què vivia aquesta població fos molt alta en aquells moments. És a partir d'aquí que apareix la targa, comencen a lluitar-se pels drets de les persones LGTB, que comença a haver-hi un canvi d'opinió en la població que portarà a anar guanyant país a país els drets igualitaris. També aquesta pel·lícula té un element important, que és de 1995, i intenta interpretar fets d'altres èpoques amb mentalitat de moltes vegades de 1995. I en aquest sentit, després ja ho podem veure, algunes coses potser no són les més correctes, però tot i amb això és un esforç bastant important. Aquesta pel·lícula va costar bastant de fer-se, perquè molta gent aquest projecte no el va voler, i una vegada més va ser l'HBO qui ho va poder portar a terme. També un altre element important a l'hora de veure la pel·lícula, veureu que pràcticament totes les pel·lícules que surten són americanes, són dels Estats Units, amb excepció d'una, que és Victim, que és una pel·lícula anglesa dels anys 60, que a més és un remake d'una pel·lícula alemana dels anys 20, que va ser la primera pel·lícula que va tractar el tema de l'homosexualitat, que és diferent als altres. El cine alemà va ser molt important en aquells anys i el cine europeu també ha estat molt important i aquí no hi és. Però bé, en tots aquests temes, també com es tracta el tema de les dones, el paper que veureu amb la Doris Day, que potser podia tractar una mica més, tot això després a la tertúlia ho podem parlar i ho podem discutir segons vosaltres vulgueu. Molt bé, doncs aquí acabem una miqueta aquesta primera part. Jo només voldria recordar que encara crec que són 13 països en el món que apliquen la pena de mort a l'homosexualitat, i sempre em faig una reflexió que a mi m'omple molt de tristesa, o sigui, tant de patiment, tanta persecució per gent que simplement fa sexe amb persones del seu mateix sexe. Fent sexe consentit entre adults i en pilotes mai es fa gaire mal, mai es fa mal. La gent per fer mal es vesteix, i es vesteix amb la toga judicial, es vesteix amb la porpra eclesial, es vesteix amb uniforme i es vesteix amb tratxos de marca, o si no, mirin el panorama que tenim. Després tornem. Gràcies. Bueno, aquí tornem a estar. El Leopold m'acaba de dir que abans de començar el micro obert vol fer una observació. Un petit comentari sobre el conjunt de les pel·lícules, si vols que m'allargo una mica més senyals. Bé, una de les persones que surt aquí és un guionista que se'n diu Arthur Lawrence, potser us sona. Va, entre les seves pel·lícules més famoses, West Side Story. Ell va portar la seva vida al cine, però no va poder interpretar un home al seu paper, sinó que va interpretar una dona. Barbra Streisand, en Tal com éramos, és la seva pròpia història de les dificultats que va tenir aquest home amb el Comitè d'Activitats Antinorteamericanes. I això porta a tota una sèrie de personatges que van haver de viure amagats, fent veure que estaven casats, quan en realitat potser vivien amb un altre home, com Raymond Barr, com el mateix Rock Hudson. Homes que alguns surten aquí, com Sal Mineo, Ramon Novarro, Murnau, el director de cine Murnau, que aquests no van amagar la seva sexualitat i van ser massacrats per la premsa americana en vida i en mort. I això va portar altres a amagar la seva realitat, com el Rock Hudson, que interpretava papers molt diferents en el cine i també a la vida privada tenia que interpretar aquests papers. La seva parella moltes vegades era la Doris Day. La Doris Day interpretava normalment dones que aparentment eren lesbianes. Inclús, per exemple, en Calamity Jane era una dona que mai havia estat amb cap home, un personatge real, una pionera dels Estats Units. Però en la pel·lícula això es va mostrant, però al final apareix un home
mascle, se'n va al llit amb ella, es converteix en la dona més femenina del món. Això avui encara en molts llocs del món estem patint que moltes persones creuen que violar una dona lesbiana és una forma de curar-la. Això en el cine, en els papers de Doris Day moltes vegades es veia. Pijama para dos també juga amb aquesta ambigüitat. Però una cosa era Doris Day interpretant papers i una altra la realitat. Poc abans de morir-se Rock Hudson, Doris Day va cridar a Rock Hudson al seu programa en un moment que la sida estava causant una enorme desinformació, unes pors impressionants, tothom havia donat l'esquena a Rock Hudson, ell el va cridar al seu programa, el va abraçar i el va despedir en un gest que molt poques persones en aquells temps s'haurien atrevit a fer. Molts altres ho van fer 10 anys després, però ell ho va fer en aquell moment. Bé, són algunes dades que us volia donar abans d'això. Si et sembla, també hi ha un petit detall en un tros en el que es veu de la pel·lícula El Con Maltès, es veu una targeta, Laura, Gardènia, i sap que el Cairo és gai. Bé, això no és del llibre L'Halcón Maltès de Hammett, sinó que és de La xica de l'adiós de Raymond Chandler, que surt també en la pel·lícula que va interpretar Robert Mitchum. Però Huston va introduir un personatge d'homosexual i també, si us fixeu bé en les pel·lícules, la ironia que està fent en tot moment Bogart del senyor Gras i el seu guardaespatlles amb la pistola llarga però que no sap fer-lo utilitzar per res, també està assenyalant això, perquè moltes vegades el cine negre assenyalava negativament els dolents, si a més eren homosexuals eren més dolents, però en el cine negre no sempre va ser així. Us recomano veure o llegir la novel·la de Raymond Chandler, El somni etern, o veure la pel·lícula, en la que en realitat Marlowe és contractat per un general que li agrada rebre les seves visites masculines en un hivernacle i els dona whisky perquè suïn, perquè els vol veure suar. I en realitat la seva preocupació no és descobrir el xantatge de la seva filla, sinó que ha passat amb Reagan, que és el seu guardaespatlles, del qual s'intueix que estava enamorat, però que la censura en aquell moment no ho permetia. Però en la pel·lícula també apareix un altre detall, un pornògraf que desapareix després de que el maten. Un jovenet se l'ha emportat i poc després apareix. Li està muntant una espècie d'altar, ha posat flors i veles per vetllar el seu cadàver. No sempre s'havia presentat. Moltes vegades, molts directors, de forma molt subtil, ho presenten i no sempre d'una forma negativa. Era una petita introducció que volia fer i ja us deixo. Només dir que tenim el micro obert per qualsevol pregunta que... Sí, jo volia fer una petita reflexió només, que és evident que tot el que hem vist, la majoria de nosaltres, sobretot ara també, però sobretot abans, al principi del cinema, de totes les pel·lícules aquestes que hem vist, la majoria de persones ens hem format també a través del cinema, i per tant és l'educació que hem rebut i aquesta cultura és una mica tot el que hem desenvolupat, i per tant aquesta homofòbia brutal que era reflectida era evidentment el que feia la resta de la societat. Per això ho explicava molt bé aquest documental, quan el gai o la lesbiana sempre tenia un final horrorós, estrepitós, i si no, primer o era víctima de les seves pròpies passions, o acabava sent un assassí i un botxí ferotge, també. Per tant, sí que en aquest sentit, per sort, avui dia ens hem tret una mica la bena dels ulls, i, com abans us deia, cal que ens protegim d'aquesta homofòbia, d'aquesta violència. No només a la societat, també a través del cinema, perquè el cinema és una arma molt gran i és una mica, a vegades, el reflex del que acaba fent la gent i sobretot la gent jove. Per tant, el fonamental és l'educació i en aquesta llei, com us deia abans que parlàvem d'aquesta llei tan important que s'ha aprovat recentment contra l'homofòbia, contempla tots aquests àmbits i especialment el tema de l'educació i, com us deia abans, també tot relacionat amb els temes de mitjans de comunicació i també el lleure, el cinema i la cultura. Per tant, esperem que mai més hi hagi
com hi va haver-hi en aquells temps, no? Que hi va haver el codi aquest, no? El codi Hays que parlava la pel·lícula. Per tant, a hores d'ara, almenys aquí a casa nostra, doncs seria impossible i tant de bo. Gràcies. Alguna cosa per part d'algun... Aquí, sisplau. Tengo una pregunta, no soy cristiana, pero ¿no es cierto que la raíz de todo esto es un poquito la Biblia? Que hay pasajes en la Biblia que son la base de explicar la homofobia. La tradición judío-cristiana. Pero en la Biblia no hay pasajes que hablan que un hombre no tiene que acostarse con otro hombre y cosas así. Bueno, esto habría mucho que hablar y no sé si y tal. La Biblia es un libro muy complejo y que dice muchas cosas y que se han interpretado siempre de forma más bien negativa en cuanto sobre todo lo que se refiere a la homosexualidad, utilizando, por ejemplo, cuando habla de impureza. ¿Més lluny? Més ahora, vale. Utilizando, por ejemplo, la palabra aberración, cuando en realidad tendría que utilizarse la palabra impureza. En la Biblia podemos encontrar muchas cosas, muchos aspectos en los cuales se condena la homosexualidad y otras, cuando habla de David y de Jonathan y dice que David sintió por Jonathan más amor del que sintió por ninguna otra mujer, o cuando Jesús, por ejemplo, cura al amante del centurión. Pero eso tal vez aquí no, eso daría mucho para hablar. Sí, lógicamente el código Hays, cuando se aplica, en principio las empresas del cine no le hacen caso, pero es la Iglesia Católica la que sale inmediatamente a la calle y ataca. Pero es la institución, la Iglesia como institución, quien ataca, utilizando una interpretación, yo creo, errónea de la Biblia. Igual que el antisemitismo, que una mala interpretación, que los judíos han matado a Jesús y por eso es tan extendida el antisemitismo. Porque si no, no comprendo. Yo he vivido en África y entonces se sabe que en África quieren muchos niños y cosas así, pero en el occidente no se comprende tanto. ¿Y cuál es...? En muchas cosas hay una base económica en términos de la homofobia. ¿Qué sería esto? Porque hay muchas cosas que se puede explicar por razón y motivos económicos. Pero aquí no veo, no sé. En los años 30, de alguna forma, el Estado intenta empezar a utilizar un discurso represivo hacia la población, no solamente en el terreno sexual, también en el terreno político. Empiezan a actuar señores, y también un poco señora, porque yo he vestido interiormente con ropa de mujer, como Edgar Hoover, que es el director del FBI, que empieza a decir pues, que la homosexualidad primero favorece al nazismo y que los homosexuales son agentes nazis infiltrados, para luego cambiar el discurso y decir que son comunistas. O sea, todo este discurso que se va creando en los años 30, sobre todo a partir de la crisis del 29, y que lleva en Europa al nazismo. En Estados Unidos no triunfa el nazismo, pero sí que gran parte de esta ideología se impone en los Estados Unidos, y sin duda pues esto en el cine se traduce a través del código Hays y de la censura, autocensura, que durante muchos años hizo que las obras en Estados Unidos pues muchos temas no se pudieran tratar. Se dice que el propio Uber también era gay. Alguna cosa més? Fa pocs dies que ha acabat un sinodon romà on concretament els 90 cardenals recollits tenien d'opinar sobre si els divorciats podem prendre la comunió, i amb els gais i les lesbianes ens han aparcat per una altra vegada. Entre els 90 no saben què fem nosaltres.
Sí. Enllaçant això amb la pel·lícula, en un moment determinat, contesto, vaig contestant? Sí. En la pel·lícula Filadèlfia estan Antonio Banderas i Tom Hanks, i l'altre li diu, el metge li diu, és que no pot entrar aquí perquè no és ningú per vostè. Aquesta és una realitat, que la Iglésia no ha volgut reconèixer aquesta igualtat mai. Em sembla que ara potser està moderant una mica el llenguatge, però segueixen sense voler reconèixer aquesta realitat. I això produeix discriminació, produeix estigma, produeix tots els problemes que hi ha. I que, lògicament, sembla ser que aquests sectors de l'Església no estan disposats a modernitzar la seva institució. No és una manifestació terriblement hipòcrita? Segurament, clar. Els primers papes estaven casats, pràcticament fins serà el segle IV o segle V, els papes i els sacerdots estaven casats i vivien així. O sigui, la Iglésia original no té res a veure amb el que després s'imposa, sobretot a partir de Sant Agustí. Però bé, crec que seria més interessant parlar del tema del cine, no? Jo, si voleu, potser xerro molt. No, sí, hi ha alguna cosa més relacionada amb la pel·lícula que hem vist? Vosaltres heu vist aquí una imatge que surt al principi i al final de la pel·lícula Wings, de dos homes besant-se. La primera imatge que va haver-hi, la primera imatge sonora i en moviment és dos homes ballant, que és de finals del segle XIX. No és una imatge gai. Senzillament, als estudis Edison hi havia dos homes, es posen a ballar i ja està, i surt. Perquè és la naturalitat en què es feien les coses, perquè en aquells moments aquesta homofòbia cultural que després entra en el món del cine no hi era. La pel·lícula aquesta, Wings, tampoc és una escena gai. Són dos homes, encara que si veus la pel·lícula, avui en dia pots tenir algun dubte, però la intenció, o sigui, el que s'ha de vendre aquesta pel·lícula, senzillament eren dos amics, que hi havia una espècie de triangle, un d'ells es va morir i l'altre l'abraça i el besa profundament. En aquell moment no va causar ningú tipus d'escàndol. Inclús aquesta pel·lícula va veure un Òscar. El mateix va passar l'any següent amb una pel·lícula de Murnau, Tattoo, en la qual hi ha constantment la filmació d'homes mig despullats de la isla de Tahití. Tot això en aquells moments es vivia amb certa naturalitat. Inclús quan veiem les risses que s'utilitzaven, els personatges gais que sortien i feien per causar rissa i tal, no causava el rebuig que després, en els anys 50, 60 i 70, producte de tota aquesta homofòbia cultural que s'impregna, no causava aquest rebuig. En una època en què l'homosexualitat estava molt més perseguida, però el món de Hollywood era un món diferent, el món del cine, a Hollywood, a l'Alemanya dels anys 20, a França, era diferent. La llibertat que hi havia i la llibertat que tenien de creació els permetia fer-ho i viure-ho amb molta naturalitat, com podia ser inclús en les obres que s'interpretaven aquí a Barcelona en el Paral·lel. I això us reflecteix. Aquest petó en aquells moments, tothom ho va veure amb naturalitat, el van aplaudir i a aquesta pel·lícula li van donar un Òscar. Aquesta mateixa escena, en els anys 50 o 60, com ho explica la pel·lícula, possiblement haurien cremat el cine. A l'Argentina, sobretot a San Telmo, a Buenos Aires, a San Telmo i la Boca, que es balla el tango orillero, que és malevo, és molt normal i corrent veure ballar tangos entre homes. En el resto del món, aquí a Barcelona també alguna vegada passa, però si no són argentins difícilment ballem dos homes junts. Vivim en un altre espai. Suposo que és el moral aquest. El món anglosaxó és més homofòbic que altres societats? El món anglosaxó. No, dic jo, perquè...
comparant el món de Hollywood amb el món d'Alemanya, els francesos i tal, veig que no. Sembla com més homofòbic. És molt difícil això de contestar. O sigui, teòricament, per exemple, a l'època victoriana, la persecució de l'homosexualitat a Anglaterra va ser terrible, no? Però jo no diria que el món anglosaxó sigui dels més homofòbics. Hi ha hagut societats a centre Europa molt més dures perseguint l'homosexualitat que Anglaterra en la seva història. No, i que actualment encara hem de ser conscients que a 76 països del món encara està perseguida l'homosexualitat. Són 76 països i penso que són 13 que està, inclús encara hi ha pena de mort. O sigui, clar, tot això que hem vist, no estic allà res. Són colònies anglosaxones o franceses? No, hi ha de tot, però un dia ja podríem ensenyar el mapa que fa la ILGA anualment de l'homofòbia al món, i quedaríem bocabadats, perquè clar, a vegades nosaltres vivim aquí al primer món i aquí doncs això, recentment hem aprovat una llei contra l'homofòbia i en fi, tenim unes... O sigui, d'alguna manera estem protegits en aquest sentit, malgrat que evidentment sempre, tampoc ens hem de confiar perquè sempre es pot anar enrere en aquest sentit, però clar, realment hi ha països en què, i això jo penso que ho hem de recordar i ho hem de dir, perquè és molt important fer canviar aquesta mentalitat. I a vegades des d'aquí, des de casa nostra, també en tenim una mica la culpa que estigui passant això allà. Per tant, penso que hem de fer accions per que això canviï. Crec ja que parlant, diríem, de temes d'humanisme de tot el món, crec que també és important ressaltar que les línies, diverses línies d'aviació indonèsies, les azafates són transsexuals. Tailàndia. Perquè consideren que donen una atenció molt bona, o més bona que les mateixes dones, no? Però, curiosament, per exemple, la transsexualitat a Iran no sols no està perseguida, sinó que l'Estat fa operacions a la població que ho sol·licita, o sigui, no té grans problemes. Hi ha una tradició en aquests països diferents i en canvi són països que potser, sobretot Iran, persegueix a mort a les persones homosexuals. Però hi ha aquestes contradiccions, no? Sí. No, o sigui, Iran ha estat històricament, fins a principis del segle XX, un dels països més tolerants del món quant a l'homosexualitat. O sigui, als seus xahs els agradava fer-se dibuixos. Si aneu al Museu del Louvre podeu veure les miniatures del Shah Abbas al costat del seu amant, un jovenet, prenent-se una copa de vi. I això era molt normal en aquell temps. Va ser l'arribada, la imposició per part d'Occident de la família Pahlavi i els ayatollahs, el que va portar el desastre ja al final del segle XX. Alguna cosa més? Doncs bueno, ha estat un plaer com sempre i fins sempre. Adéu, gràcies. Molt bé. I crec que has de firmar...